tenia la rosa, una rosa de paper. Sandra desiga les paraules d'un versador, Vicent Andrés Estellés, que escrivia per adults. Ara és la seva primera antologia per a joves lectors i Sandra, d'11 anys, fent ús de la seva locució espontània i ferma, llança una declaració de principis. Els xiquets no llegeixen, contes tan sols. Les narracions infantils i juvenils salten del paper a la llibreria Samaruc d'Algemesí. Les històries infantils ixen literalment del paper i entren en la nostra vida digital. Benvinguts al llibre multimèdia, al suport i imprès se li afegís una aplicació amb realitat augmentada. Andant Editorial té vocació online, recull productes locals i bestsellers internacionals i els atorga un idioma, el valencià com a llengua. iPad o una aplicació afegida trau la història de les fulles i aporta informació extra. Mira, és una nova forma en què avui en dia, amb tants mitjans, les històries viuen al paper, però tenen vida més enllà del paper i troben altres mitjans, com pugui ser l'audiovisual, com pugui ser l'auditiu, com pugui ser altres històries, que donen aquesta experiència diferent. Dibuixos que subjectats al llibre es desprenen del suport primitiu. Ni un val més ni l'altre sobre, producte transmèdia en què els additius, per necessitats del mercat, s'escriuen al vol.